Doncs aquí tenim el panical, una de les herbes medicinals més valorades pels valencians. Sobretot la gastaven els pastors i els caçadors quan els picava un sacre, una serp, un alacrà, un escorpí. Aleshores utilitzaven el panical perquè té aquestes propietats antiverinoses, també per a no escaldar-se, per a les cremades que deixen en la pell. Els caçadors se ficaven un tros de vall del calcetí o en un collar, sempre en contacte amb la pell per a aquestes propietats que asseguraven que tenia. I a l'herbero també el fiquen, encara que no té un sabor, diguem-ne, jo no sóc capaç de notar el sabor del panical, però el fiquen més per les seues propietats. Fiquen en general l'arrel, també la tija, i aquí anem a treure aquesta planta, que hi ha diferents panicals que estan creixent, que són els més avançats, i per a que el veieu, ja que tindrem molt de compte, perquè punxa realment prou, també està el voler de panical prou conegut, i el traurem d'aquí, ara veurem com anem a treure-lo, veure un poquet l'arrel i què aprofitarem nosaltres del panical. Escavarem un poc, li llevem els punxes, perquè no hem agafat guants, perquè els guants han de ser molt gruixuts, i traurem un poc de l'arrel perquè vegeu com és l'arrel. L'arrel és prou cònica cap a dins. Estic llevant aquí les punxes perquè és una planxa prou punxosa. Pots provar tija també o arrel. L'arrel diuen que té més concentrat, igual que el romer. Ja dic que el romer gasta l'arrel per propietats afrodisíaques que té el romer, a l'estil de la Viagra. Però aquí el que anem a aprofitar és aquesta tija i la part de l'arrel. L'arrel, si haguem cavat més, té arrel prou profunda. El panical té una arrel que arriba prou a baix, una herba que penetra prou en la terra per aconseguir l'aigua per a créixer, però no portaven cap instrument adequat per escarbar. També volíem fer aquí un gran clot en la riba, en el marge, i aprofitarem aquesta tija per al nostre herbero. I jo crec que prou, i això ho deixarem aquí, vaig a fer-se compost, i agafarem aquesta part per al nostre herberet. I ara marxem i anem a collir, a replegar el timó reial. Bon dia, Diània. Fa uns dies que ha sigut la nit de Sant Joan, no? La nit per excel·lència de la recol·lecció d'herbes, la nit màgica per recollir herbes de tot tipus, i així tenim a la joia de la corona. El timó reial, l'alfàbega de pastor, gitam o tarraguillo, que diuen en Múrcia i província d'Albacete, és una planta bàsicament dels països catalans, però també es pot trobar en Múrcia i en part de Castella-La Manxa. I així la tenim, ja ha florit, ara mateix té això que acabarà rebentant i tirant les llavors. S'utilitza també unes fulletes en els armaris, sempre s'ha utilitzat unes fulletes en armaris per a prevenir la roba dels insectes, de les polilles i totes aquestes coses. També com abortiva, com afrodisíaca, no? N'hi ha una cançó en... Hi ha una cançó en Castella-La Manxa, en la zona de La Manxa, que diu: si en tu huerto se cría el tarraguillo, estaría toda la noche que te agarro que te pillo. Que diuen que també té algo afrodisíac. I el que més conegut és per la elaboració de l'herbero. Estem aquí als peus de les penyes de Litero, de les Fermoses. I aquesta herba, que és el timó reial, que és una herba abortiva, una herba verinosa, que gastava després de les grans orgies que hi havia en la prehistòria per evitar tindre descendència no desitjada, és la joia de la corona de l'herbero. La meva consell és que l'herbero està bo inclús sense timó reial. Però la part, diguem-ne, màgica, la part secreta, perquè és una herba molt escassa, sobretot així al sud del País Valencià. Al nord, a Castelló, per exemple, està l'herba que és la beguda, que és el gitam, que és una herba que es fa només amb timó reial, també que concentra, que també fan una herba només de timó reial. I aquí en tenim molt, molt poc a Mariola, molt poc aquí a la Serra de Castalla, hi ha molt poc, en llocs molt concrets que els pastors coneixen, però la gent normal és difícil, i és molt difícil donar amb aquesta herba, encara que el seu olor és un olor que jo diria brutal, és un olor que te plena per dins, que rebenta, que els pulmons i els narius, és més que la marihuana i tot, és una cosa bestial. El timó reial, si l'heu tingut l'oportunitat d'olorar, és un olor intensa,
i amb molta textura, eh? Veiem, aquí dins guarda 5 o 6 llavors que encara no estan madures del tot. Quan se maduren s'obri i diguem-ne hi ha una tensió elàstica de les fibres de la planta que llança a mig metre per ahí poden llançar les llavors, eh? De manera que la reproducció és molt, molt costosa, necessita terrenys que no siguin ni massa àcids ni massa calissos, creix als barrancs, necessita ombra i costa molt la seva reproducció. Aquestes estan agafades, diguem-ne que seria una cosa així, val? La planta, val? Perquè està tallada des de socarrel, eh? I no passa res perquè tornen a brotar l'any següent, eh? Però costa molt que vagin reproduint. Normalment la planta creix, diguem-ne, d'una manera radial, eh? Les llavors van quedant poquet a poquet i van creixent xicotetes plantes que després de 3 o 4 anys tan sols fan uns 4 o 5 centímetres i van creixent. I aquesta té un olor molt intensa i diguem-ne, l'olorem i diguem, ostres, feu olor ja herbero, no? Ella mateixa ja fa olor a herbero. I què més contar del timo reial? És una de les tres herbes poc comunes de la rondalla d'Enric Valor, el rei Astoret, que necessiten per a invocar la fada salina, necessiten tres herbes i una d'elles és el timo reial perquè és poc comuna per aquesta zona. I bueno, les llauradors de la nostra ruralia pues, conten que quan agarren unes fulletes per la bona oloreta, no?, i se la ficaven en la butxaca, pues, a voltes se les adormia el tros de pell de la cama, clar, perquè és una planta que necessita uns guants per a tocar-la perquè se pot inflamar la mà. És important també que aquesta planta, com jo l'estic agafant, amb un mocador de paper, perquè és molt tòxica i crema la pell. És més, si després vas poc en compte i no és asseat i te rentes les mans i amb les mans te pots tocar les mucoses, els ulls, els llavis, tindràs una cremor gran com quan toques un vitet, per exemple, d'aquests indonesis o tailandesos, asiàtics, que són molt potents, que es coenta tot els ulls. Si tot el que toques te coentarà. Per això cal agafar-la amb guants o amb una protecció, per exemple, en aquest cas un paper. Per una ració d'herbero de, diguem-ne, 2 litres o 3 litres, gastarem una herramienta com esta, només, no és suficient, val? Òbviament, si fas el llità amb alguna altra planta, o una beguda, perdó, que necessita més, ficaràs un poc més, però en compte perquè és prou tòxica, i és molt saborosa, amb un poc, ja perfumem el nostre brevatge d'una manera contundent, val? Una vegada la tenim, anem ja a dedicar-nos a fer realment del que és l'herbero. Ja passarem a l'opció, ja hem recolectat les plantes, tenim quasi tot, val? Farem el que... anem a ficar-nos a mà a l'obra, amb molt de compte, i començarem a fer el licor al nostre gust. Cada un, com he dit, el fa al seu gust. Hi ha qui li fica més menta, hi ha qui li fica més cítrics, o res de res.